que només li agradaven els joguets d'or. Tot el que ella li agradava més era d'or. Les pilotes no li agradaven si no eren d'or. No, no. Un dia, a l'estiu... Les festes de Masriudoms continuen i la tarda de dijous la van començar els més petits. La comissió de festes va organitzar una sessió de contacontes i diferents jocs per mantenir entretinguda la canalla, que s'ho va passar d'allò més bé. Van parlar amb l'encarregada d'explicar els contes, Sandra Ballardi, que es va estrenar en públic amb aquest espectacle. Pues ha estat molt nerviosa tot el dia, però bueno, ha anat bastant bé. Han estat bé perquè els nens pues, bueno, també estaven molt receptius i volien... Bueno, m'han fet explicar de fet un altre conte per poder, perquè no han tingut prou amb un. Quan els nens en van tenir prou, va arribar el torn de l'Associació de Dones Blanca d'Anjou, que ens va oferir un espectacle de ball country de sevillanes. Tot i les amenaces de pluja, el grup de dones ens van oferir un bon espectacle que va comptar amb una gran assistència i un públic ben animat. La novetat de les sevillanes va ser el vestit, que l'estrenaven per a aquell espectacle i està cosit per elles mateixes. Al final de l'actuació, el grup de dones va fer un homenatge a un membre del grup que no va poder ballar perquè tenia una lesió. Després de sopar, un grup de gospel va actuar amb l'espectacle From Roots to Heaven i va acabar ballant tot el públic. Nosaltres vam estar parlant amb el director de l'espectacle. És un repertori de gospel d'origen africà, en el qual doncs, nosaltres hem volgut investigar una mica les arrels de la música negra. Hem fet temes tradicionals africans i també hem fet temes que van anar cap a Amèrica quan va haver-hi tot el temps de l'esclavitud, de l'esclavatge, i temes que van anar cap allà i després com han tornat a Àfrica, és a dir, com es canten ara mateix. I a part d'aquests temes també hem fet dos o tres temes doncs, més tradicionals, gospel, més el que és més conegut com a gospel, una mica el que coneixem tots. I clar, és una música, és per divertir-se, és una música per expressar molt, és una música plena d'energia i l'has de cantar bastant, doncs, molt ficat a dins, no? Llavors, clar, el que busques és aquest punt de divertir-te, que la gent es diverteixi, però no està en punt de divertir-se, de passar-ho bé, que també, sinó que és una música doncs, que realment expressa moltes coses. No? La nit va acabar amb el grup de rumba Juantón a l'Equilibrista, on van acabar-hi ballant els que més van aguantar la festa. Tot i això, fins als que més van allargar la festa, es van aixecar el matí següent per fer un bon esmorzar al camp de futbol per tal de refer-se de la nit anterior i menjar pa amb tomàquet, botifarres i arengades. I quan els nens s'han aixecat, han anat a jugar als inflables que han col·locat a la piscina des del matí. Comença un altre dia replet d'activitats per disfrutar de la Festa Major de Sant Jaume, que s'allarga fins al proper diumenge.